Benvinguts a la història de la Copa Amèrica. Un serial impulsat per la Fundació Barcelona Capital Nàutica. Tots els secrets de la competició esportiva més antiga de la història. A la canya, Nacho Gómez Zarzuela. Quan el 4 de febrer de 1987 Dennis Conner culmina la seva dolça venjança i recupera la Copa Amèrica per als Estats Units, el futur de la competició semblava totalment inacabable. 13 equips de 6 països havien competit a la Louis Vuitton de l'any anterior, amb un èxit brutal, de manera que per a la següent edició, que en teoria s'estava preparant per a 1991, hi havia una expectació enorme. Aquest és el context en què arrenca aquest capítol 14 sobre el serial de la Copa Amèrica. De fet, només acabar la Copa del 87 ja hi havia 12 sindicats que havien mostrat la seva intenció de competir en aquesta hipotètica Copa Amèrica del 91, de manera que es preveien uns números totalment de rècord. Tot i això, el 15 de juliol de 1987 va caure una autèntica bomba a l'entorn de la competició. Venia procedent de Nova Zelanda i canviaria radicalment el que seria l'edició número 27 d'aquesta beneïda Copa Amèrica. Doncs bé, aquell dia, a les oficines del San Diego Yacht Club van rebre un desafiament inèdit fins ara, signat pel Mercury Bay Boating Club de Nova Zelanda i liderat pel multimilionari Michael Fay, que ja havia estat l'armador del desafiament neozelandès que tan bon paper va fer a la Copa del 87. Michael Fay era un banquer, la fortuna del qual figura avui dia entre les 10 majors de Nova Zelanda i només acabar la Copa del 87 va posar tot el seu potentíssim equip d'advocats a estudiar-se de cap a peus el Deed of Gift, el manifest fundacional de la competició, que ho teniu ben explicat en un dels primers capítols d'aquest serial. Després d'estudiar-se amb detall aquest Deed of Gift, va trobar un aspecte que li permetria fer història i crear un precedent, a més, que ho tenim superrecent a la nostra memòria col·lectiva, ja que en 2010, a la segona Copa Amèrica de València, el mecanisme va ser molt semblant. Els petits detalls van ser molt semblants, però bàsicament va passar el mateix. I és que, mitjançant aquest desafiament basat literalment en allò que diu el Deed of Gift, Nova Zelanda desafiava els Estats Units a mesurar-se en un desafiament únic. No hi hauria competició prèvia de desafiadors ni res, que s'hauria de celebrar 10 mesos després de la presentació d'aquest desafiament. És a dir, per al final de la primavera de 1988. En estudiar-se el Deed of Gift, Michael Fay va veure que no només tindria dret a desafiar-se els americans d'aquesta manera, és a dir, en un 1 contra 1, sinó que també tenia dret a presentar el model de vaixell amb què ells volien competir. I va presentar un autèntic portaavions. L'única regla que estableix el Deed of Gift és que limita l'eslora de flotació del vaixell, no pas l'eslora total, sinó l'eslora de flotació a 90 peus, sempre que el vaixell tingui només un pal. Aleshores va dissenyar un monocasc brutal, de 132 peus d'eslora total i 90 de flotació. Ho va dissenyar, a més, Bruce Farr, que avui és un dels dissenyadors mítics del món de la vela de competició i necessitat al seu entorn d'un mínim de 32 tripulants, 32, dels quals 8 anaven sota el casc donant-li el coffee. No es veia un vaixell igual a la Copa Amèrica des de 1903, amb el mític Reliance, que tenia 143 peus d'eslora total, 90 també de flotació pels límits que imposava el Deed of Gift i que ha estat el vaixell més gran de la història de la competició. Doncs bé, aquest New Zealand era molt semblant en grandària a aquest Reliance, encara que, evidentment, molt més avançat tecnològicament en 1000 aspectes. La reacció de Dennis Conner i dels americans va ser òbvia. Conner estava totalment volcat a seguir la Copa Amèrica amb aquells vaixells de la classe 12 metres que tants èxits li havien donat i que tantíssims desafiaments havien aportat a la competició. Però, és clar, si seguien el peu de la lletra el desafiament que els havia marcat Michael Fay i Nova Zelanda, s'havien d'oblidar dels 12 metres i intentar o fer un vaixell semblant al que presentava Michael Fay o donar-li el coco per veure quina solució trobaven.
El primer que van fer va ser intentar invalidar aquest desafiament. I ho van rebutjar. Van dir, no, ens ha arribat un desafiament, però no volem competir-hi. No ens sembla correcte i no ens sembla adequat el que exigeix la Copa Amèrica. Però Michael Fay va fer un gran treball de preparació legal d'aquest desafiament. Va recórrer a la Cort Suprema de Nova York i li van donar la raó el 25 de novembre de 1987, amb la qual cosa els americans no van tenir més remei que veure com se les arreglaven per intentar fer-hi front. I aquí Dennis Conner es va treure una jugada mestra de la màniga. Perquè això, vist a toro passat, sembla fàcil, no? Et presenten un vaixell que és un pepinaco de 90 peus i dius, bé, intentaré competir amb un altre més ràpid. Què va fer Conner? Va dissenyar un catamarà, però un catamarà rapidíssim, de 60 peus d'eslora, 30 de màniga i que portava només 8 tripulants a bord, davant dels 132 peus d'eslora del vaixell neozelandès que feia 32 tripulants. Què passa? Que tornem a entrar a judicis al final. Aquesta Copa de 1988 està molt més marcada per la batalla legal que hi va haver entre els desafiadors que pel que va passar a l'aigua, que, com de seguida explicarem, aquí no va tenir res d'història perquè la victòria nord-americana va ser brutal. Michael Fay torna als tribunals el 5 de maig de 1988, però una jutge de la Cort Suprema de Nova York, Carmen Chiparic, els diu, d'acord, molt bé, entenc tot el que dieu, però mesureu les vostres forces a l'aigua, enfrontar-vos en els termes en què diu el Deed of Gift i després, quan se celebri la regata, ja protesteu o torneu o feu el que hàgiu de fer. Carmen Chiparic és una mica la Herman Kahn de l'època. A tots els que vau seguir tota la batalla entre la Lingui i l'Oracle entre el 2007 i el 2010, el jutge aquest es va fer famosíssim, el Herman Kahn, de la Cort Suprema de Nova York. Doncs bé, Carmen Chiparic va ser una mica la que va exercir el mateix paper que Herman Kahn, però en aquella època. Total, que després de la resolució de Carmen Chiparic, els dies 7 i 9 de setembre es disputaria aquesta estranyíssima Copa Amèrica, regida per les regles bàsiques del Deed of Gift, en què Nova Zelanda va acudir amb aquest monocasc espectacular de 90 peus i els Estats Units de Dennis Conner van acudir amb un catamarà molt original. De fet, hi ha un detall increïble si tenim en compte com va la vela avui dia. I és que el catamarà ja tenia com a vela major un ala d'avió, és a dir, un wing sail. Ara sembla que s'hagi inventat un wing sail a la dècada de 2010. Doncs no. Al 88, Dennis Conner, en col·laboració amb una empresa de composites que es deia Scaled Composites, que estava especialitzada en el món dels avions, va dissenyar un wing sail que, fet i fet, seria definitiu. A més, van dissenyar dos catamarans, un amb vela tradicional i un altre amb el wing sail. I el wing sail, sobretot en popa, es va demostrar totalment imparable. Què va passar? Doncs que a l'aigua, òbviament, la pallissa que va donar el catamarà al monocasc va ser brutal. Es van disputar dues mànigues, que és el que estableix el Deed of Gift per a aquests casos. Diu que guanya el millor de tres, i com que van guanyar les dues primeres, ja no hi va haver opció a una tercera. La primera va ser un Barlow sota de 40 milles, en què els Estats Units van guanyar per 18 minuts d'avantatge, i la segona va ser un triangle de 39 milles en què els Estats Units van guanyar per 31 minuts, de manera que a l'aigua la pallissa va ser tremenda. Què va passar? Que un cop acabada la competició a l'aigua i donada la invitació que havia tingut Michael Fay per part de la jutgessa Carmen Chiparic per continuar el litigi als tribunals després d'haver dirimit la seva batalla a l'aigua, doncs va protestar. I el 8 de març de 1989, i això és terrible, Carmen Chiparic dona la raó als neozelandesos. Argumenta que el catamarà havia violat l'esperit de la Copa. És a dir, ella entenia que si els neozelandesos havien presentat el desafiament amb un vaixell d'unes determinades característiques, el més lògic és que els Estats Units haguessin anat a competir amb un vaixell de característiques similars i no amb un catamarà. Aleshores, Dennis Conner no es va quedar conforme amb la decisió. Va apel·lar al Tribunal d'Apel·lació d'aquesta Cort Suprema de Nova York i, finalment, el setembre del 89, la Cort d'Apel·lació li tornava la copa.
Amb la qual cosa, al final, aquesta edició de 1988 és molt important a la història de la Copa Amèrica, per les peculiaritats que la van envoltar i perquè vam tenir un mirall, el 2010, en què es va celebrar una Copa que també es va dirimir pels termes del Deed of Gift. Però bé, canvien força les circumstàncies i aquesta Copa de 2010 ja la veurem en propers capítols. De moment, i en aquesta de 1988, els Estats Units que van aconseguir defensar la Copa amb unes condicions com a mínim molt peculiars.